Jo tinc una petita empresa d'elaboració artesanal de melmelades, al Maresme, Tiana, i faig melmelades de fruit i verdura de temporada i de proximitat. És el primer any que participo a la Fira de Castellà. L'any passat ja volia participar i a última hora no vaig poder per temes de feina. I aquest any que hi ha dissabte, i bueno, havia de venir sí o sí. A l'Anna li va agradar tant trobar un poble tot rodó que es va quedar a viure al poble. Bueno, avui el canvi de lloc doncs, ens ha dessituat una mica, les ventes tampoc han estat tan bones com altres anys, el temps tampoc ens ha ajudat, el dematí que ha plogut, però bueno, en general no ens podem queixar. El canvi d'ubicació em sembla bé perquè com que els passadissos són més espaiosos, la gent pot passejar tranquil·lament, qui té ganes de comprar s'apropa a la parada i els que no es mantenen més al marge. Tot i que al matí ens hem espantat una mica per la pluja, però per sort ara que no plou gens i sembla que la cosa es va animant més. Està animant molt bé, suposo que els que no han pogut venir al matí venen ara a la tarda, no? És una fira molt esperada aquí a Castellà. La veritat és que me'n vaig contenta i espero l'any que ve poder-hi tornar.